ara saltem de Harry Potter a Will Ferrell, que no és ni de lluny tan popular aquí com ho és als Estats Units. Conclusió, veurem si Patinazo a la Glòria, que s'estrena d'aquí 15 dies, té l'èxit delirant que ha tingut als Estats Units. I atenció, la paraula Blade que apareix en el títol original, Blades of Glory, no té res a veure amb el Blade de Blade Runner. De nada, Estocolmo. Chas Michael Michaels está calentando el ambiente. Hi ha comèdies nord-americanes amb plantejaments tan ridículs que es converteixen en èxits contra tot pronòstic. És el cas de Zoolander i Qüestió de pilotes. I ara arriba a la cartellera una pel·lícula amb elements comuns als títols anteriors. Hi ha rivalitat masculina carregada de divisme i un esport poc mediàtic i gens viril. Tu seràs la xica. Què? Seràs mi bonita dama, McElroy. Chas Michaels i Jimmy McElroy són el patinatge artístic. Boom! Sí! Figure skating, which is such... El món del patinatge artístic és un món molt còmic. Tots hem tingut moments d'aquells en què, tot mirant els Jocs Olímpics per la tele, tot i que respectes el que fan com a esportistes, una part de tu diu, Déu meu, però si va vestit de torero aquest tio. És una mica estrany, això. En toda mi vida no había visto nada tan vergonzoso en los Juegos Mundiales. Me he quedado sin palabras, no tengo palabras. Un cabezazo perfecto y cae McElroy. Y Spatzel, la mascota, está en llamas. ¡Spatzel! ¡Oh, Dios mío! Et maquillen i et posen la perruca i et poses el vestit i surts a la pista i estem tots dos l'un al costat de l'altre donant-nos la mà i et marxa del cap completament que tot plegat és ridícul. T'hi fiques al 100%. La primera pareja hombre-hombre en la història d'este deporte. ¿Cómo va a resultar? I parin atenció a aquesta escena perquè tota la comicitat de la proposta es basa en gags d'aquest estil. Hi ha moments que t'has de recordar, de recordar-te tu mateix on ets. Hi ha moments que penses, mare meva, però què estem fent?